M'encanten els croissants. Un croissant no fa mal, me'l puc prendre, que sigui recient fet i amb xocolata a dintre. Pernil salat pel mig, estan perfectes. Amb pernil serrano, del bo. De xocolata. No, el normal mateix, però m'agraden tots. Però també els pots obrir, pots ficar formatge i pernil. De xocolata, normals, clàssics. De todo. Lo que le ponga, con chocolate, sin chocolate, de todo. Diria de festuc. Le gusta con todo, a ellos le gusta de chocolate más que nada. Jo he fet, però en plan que compres la massa d'hojaldre i ja ho fas a casa. Ho comprem. Bueno, a aquesta edat ja no volem treballar. Són aquells petits que són així supercookies que surten típics del TikTok, que pots ficar amb llet. Ho he intentat, però no em surten gaire bé. Però per què els tenim que fer a casa? Si hi ha tantes pasteleries i tants cafès amb llet aquí. Quan era petita feia. No, lo compro hecho ya. Seria un plan guai. Cuando yo era joven no había gusanes. Jo quan era petita no existien. Jo sí. Almenys no els coneixia jo, No, jo A mi no podien comprar-ho. ¿Yo? Nací en el 45, entonces no había cruzanes ni garbanzo. Feien el pa amb mantega, feien alternatives, no existien els croissants.